Llucmajor celebra la cinquena edició del Rutapa. Els diferents bars i restaurants del poble competiran per veure qui és l'autor de la millor tapa. 21 establiments llucmajorers tenen cita divendres i dissabte per veure qui ha fet la tapa més original, més vistosa, però sobretot més bona. Fem una tapa i una beguda per 2,5 euros i el que volem és que la gent surti en el carrer, que se moguin i que vagin a cada bar i vegin la qualitat de tapes que tenim en el poble. Però no només serà un tast, els restauradors participen en el cinquè concurs de la Rutapa amb un jurat ben exigent. Tenim un jurat que són gent de la UIP, professionals d'aquí de Llucmajor, una representació de l'Ajuntament, i si hi ha un primer, un segon i un tercer premi, això ens dona una rivalitat que en el mateix temps ens ajuda a augmentar la qualitat d'aquests pinxos. Si sou humans de la gastronomia, divendres i dissabte teniu una cita ineludible aquí a Llucmajor amb la Rutapa i podreu tastar pinxos tan bons com tots aquests. I en aquesta Rutapa els protagonistes són els restauradors d'aquí de Llucmajor. En David, tu quina tapa presentes enguany? Jo he estat aquí de nuestro pub, el 1253. És una bola con sabores orientales. Tiene atún, wasabi, en fin, un reto para el gusto. Creus que podeu guanyar enguany? No aspira tant perquè n'hi ha de molt bones de tapes, però farem el que podrem. Aquesta tapa és com un farcellet, com l'heu fet? Això és un bolit de pasta de fulls farcit de vedella ecològica en salsa de bòlets, amb una ració de palo i citrits. De fet, hem aprofitat la carn de vedella ecològica. Nosaltres en el restaurant empleem la vedella ecològica per la carta, llavors tot el que la carn restant que no empleem, com la carn per fer estofat i tot això, hem aprofitat i fer aquest pinxo. És un pinxo i ho podríem dir un poc reciclat. Sí, exacte. Vendria-se com un mini Wellington i sí, exacte, i reciclat. I creus que agradarà a la gent? Jo penso que sí, és bastant bo. Esperen que tothom agradi i que guanyeu. Això és el que espero. Molt bé. Moltes gràcies. Igual era arrebossadeta amb una farina d'arròs i cava, enrotllada sobre si mateixa, no té os, i amb una base de tombat, un puré de tombat. Una empanadilla de carne que hemos querido embolar a un volcán. Va rellena de carne picada con cebolla confitada y aceituna negra, crocante de aceituna negra y cebolla confitada roja como si fuera la lava del volcán. El restaurant Tropical feis una tapa, podríem dir, molt tradicional com és llom en col. Sí, hem optat per un producte de la nostra carta habitual, reconvertir-lo en un pinxo i això el que hem fet és un hojaldre relleno de llom en col. Tot el seu pinyon, les passes, sobrassada, camiot i can de porc, sofregida i després feta dins hojaldre i fornetjat. Vostès han optat per un pinxo, podríem dir, més tradicional, amb la base de pa. Conti-mos un poquet que té aquest pinxo. Jo, com que passa que som mallorquina, i aquest, com que ho feim a Mallorca, el millor que és un bon tombat mallorquí. I és el que he fet jo, presentar un tombat mallorquí. Creu que tindrà èxit, idò? Supos que sí, de moment sempre n'hem tingut. Després de tant de pinxo salat, ve com fa ganes una cosa dolceta. Nosaltres presentem un pastís fira que té nata, trufa i crema i una fruita amb fresa de damunt i amb pasta de fulls. Bars i restaurants fan una convidada perquè ningú es perdi aquest esdeveniment. Quedeu convidats. Aquest cap de setmana Llucmajor tindrà com a protagonistes les tapes i les barquetes.